Em dic Lázaro Ortiz, tinc 35 anys. Soc de la República Dominicana. Fa 3 anys que visc a Girona. És una comarca a mig camí entre el mar i la muntanya, situat a l'extrem septentrional del llarg corredor que és la depressió prelitoral. Es troba encaixat entre les Gavarres, les Guilleries, la Serra de Rocacorba i els terraprims empordanesos i limita amb les comarques de la Selva, el Baix Empordà, l'Alt Empordà, el Pla de l'Estany i la Garrotxa. Decidí marxar de República Dominicana perquè allà les situacions laborals no són les mateixes que acá a Girona o que en algunes altres llocs del món, on pots anar, per exemple, per un metge que va fer alguna especialitat o que està fent qualsevol labor, qualsevol feina de metge, ha de treballar més de, què te vull dir, de 8 o fer dos turnos de 8 hores si vols guanyar alguna cosa més. I m'havien explicat en alguna conferència que havia escoltat de que aquí en Espanya les condicions laborals del metge eren millors que en el meu país. A més, que les oportunitats laborals són millors perquè si fas una especialitat en Espanya te pot servir per tota la comunitat europea. En canvi, en el meu país només es fa servir per el propi país. No pots anar a altres llocs amb el teu títol. M'era més fàcil venir aquí a Espanya. Ja havia pensat anar als Estats Units, però ja parlava una mica d'inglès, però no crec que lo parlava tan bé. A més, que en el meu país va aconseguir una ajuda d'una beca per venir a preparar l'examen MIR que es donen a los metges d'aquí d'Espanya. Me va durar més o menys un any o mig any per fer la homologació del títol. I després que la va aconseguir, me va apuntar en una acadèmia de preparació per a aquest curs. Després de triar la plaça, tenia l'oportunitat d'agafar una plaça a Barcelona, però en Barcelona eren barris i les ciutats grans no m'agraden tant. Jo realment en el meu país soc de la capital, però no del centre. Entonces las capitals nunca me han agradat tant. Entonces el marit de la meva tia me va explicar d'algun llocs on podia anar, que era molt favorable. Y me ha dicho, mira, Girona es cerca de aquí de Barcelona y además está cerca de Francia. Y yo recuerdo que ya yo había comenzado a estudiar francés. Entonces va a triar Girona per fer una ciutat petita, ¿sí? Con todo lo que tiene cualquier ciudad, y a prop de Francia, a prop de Barcelona. I la primera vegada que la va visitar, només per veure, a veure com era, des de la primera vegada me va agradar molt. Girona me va sentir como tan tranquil, porque no sé, no veía tanta muchedumbre y todo como que me encontraba con un paisaje natural, árboles y cosas así, ríos, que me va a agradar y me va a sentir confianza aquí. Després que va agafar plaça al 2011 i que començava a guanyar diners, tenia la proposta de treure'm aquí perquè el temps d'especialitats és de 4 anys.
i 4 anys les coses canvien molt. La nena tindria al final 7 anys i el nen 10. No me sentía bien sols aquí. Entonces va a empezar a hacer maniobras de papel. Ella también va a tener que hacer muchas cosas allá en Dominicana para poder venir aquí. Va a pasar muchas pruebas y bueno, trámites aduanales y justificar porque te otorguessin una visa. Te fan pruebas hasta de radiografías para ver si tienes alguna tuberculosis o alguna enfermedad infecciosa o cosas. Sí, a principios de noviembre van a poder arribar aquí, va a ser uno de los días más felices de la meva estancia aquí. Sí. Bueno, yo ahora estoy preparando los estudios para entonces yo hacer lo mismo que él hizo, tomar el examen MIR. Me inicio en julio a prepararme con la misma academia que él se preparó. Entonces, antes del inicio de clase, tengo mi horario de estudio aquí en la casa. Entonces, el examen que me toca tomar es en febrero, en el próximo febrero. Y nada, yo tranquila, feliz, hago todo y estudio. Trato de aprovechar el tiempo estudiando porque hay que dedicarle mucho tiempo a los estudios, porque el material es muy amplio. Y como es un cambio de cultura y un cambio de sistema sanitario médico. Hay un cambio prácticamente de todo, bueno, muchas cosas que uno a veces no se toma en cuenta y que también cambian, inclusive el horario, la dieta, todo. La veritat que quan va arribar a Girona em va sorprendre increïblement, va ser totes les construccions antigues que hi ha, totes les cases amb pedres en el barri Vels, que la veritat que m'agraden molt les construccions amb pedres i com es conserven, estan totes intactes. Aquí en el barri Vell, aquí a Girona, et pots trobar una de les comunitats més petites de joves que vivien fins al segle XV i te sorprèn lo ben conservat que es troba. Sí, els carrers i els museus que ara hi ha, que es troben perfectament conservats. A mi me va sorprendre. És un dels que en millor condició està de tota Europa. Mira, aquí la catedral, cuando arribas aquí a la catedral, es algo que te sorprende molt, perquè te vas a encontrar, a diferència de la catedral del meu país, que va fer la primera catedral construïda en Amèrica al segle XV. Però en canvi aquesta se va començar a construir al segle XI i no es va terminar fins al segle XVIII. I què passa amb això? Que això fa que es mesclen tres estils diferents de construcció. Va començar un estil romànic, després el gòtic i finalment en el barroc. I això te fa encontrar tres estils de construcció totalment diferents que engrandeixen més l'arquitectònica, la construcció d'aquesta catedral.
Quan vaig arribar aquí a Girona, algo que em deien de la gent, que la gent és un poco tancat, així, que sempre anda amb la cara seriós. Jo m'he trobat que sí, que és la veritat, però m'he trobat con gent que estan molt oberts a ajudar-te, a explicar-te coses. A diferència del meu país, és que aquí tu has de demanar per ajuda i la gent immediatament, si te pots ajudar, lo fa. En canvi, en el meu país, la gent no està esperant que tu le demanes ajuda. Va a ayudarte aunque no sepa lo que va a hacer. La mayoría de la población dominicana es católica, aquí también, pero allá como que tienen un arraigo más por a la religión que aquí la gente siempre va a misa y siempre se están plenas. En cambio, cuando vas a una iglesia aquí, trobas una iglesia, una catedral como aquesta, molt gran, però vacía. Aquí hi ha festes diferents, festes de sants que són diferents que en el meu país. Hay algunas que sí, que de aquí que me agradan molt, com el Dia dels Reis, que allà també es fan festa de Reis, però aquí la organizació és espectacular. Doncs aquí a l'Antic, a part de fer una cuina tradicional catalana, sobretot volem la cuina tradicional gironina, òbviament quan veus una botifarra és típic català, no? Doncs si veus una botifarra dolça com la que tenim aquí darrere i una botifarra de perol, que són les dues botifarres emblemàtiques de Girona, que gairebé un 90% dels gironins han menjat. Ara en Ferran està tallant l'all, que és per posar-lo amb l'acompanyament de les botifarres, amb les seques, botifarra amb mongetes seques. Com que la botifarra dolça és una botifarra, no sé si l'ho provat mai, però és una botifarra bastant potenta, molt empalagosa, perquè és que és sucre. Amb en Ferran, pensant, vam idear fer una brutxeta barrejant, alternant les dues botifarres típiques de Girona, la botifarra dolça i la botifarra de perol. Està passant l'all perquè agafi el gustillo. Aquí està tirant les botifarres seques. Aquesta és la botifarra dolça i aquesta és la de perol. Dues botifarres típiques de Girona. La botifarra de perol és una botifarra molt complicada perquè si no ho fas bé, rebenta i llavors per poder fer la brutxeta de botifarres no es pot fer. Ara he tirat la llimona, per al contrast entre el dolç i la llimona, i l'àcid de la llimona. Doncs és un plat que tant el pots menjar o demanar-te tu sol com per compartir. Al venir la botifarra ja tallada, pots agafar la forquilla corresponent i repartir entre els que sigueu, que sou dos o entre tres o amb el que sigui. A part d'aquesta brutxeta de botifarra, que és més aviat especial, tenim tres tipus de broquetes de botifarra diferents. I dintre de cada broqueta de botifarra hi ha 4 tipus de botifarra diferents. Tenim de sobrassada, de perol, dolça, la vermella, de bolets, tenim de parmesà, escalivada, foie, senglar. Un cop passada per la paella, en aquest cas, perquè l'has fet per separat, ara li fas un toc de planxa perquè li doni aquest gust més de brasa, més de casa. Us hem ben presentat perquè, a part del gust, també és molt important la presentació perquè la gent també menja per la vista. La botifarra dolça, botifarra de perol i el xuxu per després, Bon profit! Merci. La gastronomia catalana estic molt enganxat a aquesta.
Al principi me va costar una mica d'adaptar-me a la gastronomia d'aquí del Mediterrani, especialment a la catalana, però me feia il·lusió el que diuen de la dieta mediterrània. Mira, aquesta botifarra, que la va conèixer aquí perquè no havia sentit parlar mai de botifarra ni d'aquesta, i la veritat és que hi ha botifarra de tantes varietats que vas provant i t'enganxes ràpidament. Pots trobar el pa amb tomaca, que és molt agradable, lo pots fer fàcilment a casa, una torradeta d'este pan, el pan de pallès, que és un pan molt especial, que lo has de torrar una mica, agarres un tomàquet que és especial per fer aquest, no qualsevol tomàquet, és un tomàquet de penjar, que també me lo he trobat tanta varietat de tomàquets que tens aquí. Se lo pots esperar, penjar aquí al pa y le posas una mica de oli d'oliva y eso es tremendo. Y si le posas també una mica de pernil salat, increïble. Al principi, quan va començar a cuinar jo aquí a Catalunya, cuinava només plats del meu país, però després, al veure el complicat que me feia i que me tomava temps i me treure temps de l'estudi, decidia que tenia que adaptar-me a lo que es menja aquí. Que és més fàcil, que és més sovint i que volia també adaptar-me a la cuina d'aquí. Treballo aquí, he de fer servir tant el castellà com el català. El català l'he anat aprenent al carrer, amb els meus companys de feina, i ara que estic a la classe de català a l'Ajuntament. En República Dominicana treballaves al turisme, en el sector turístic. Es diu, feia d'urgències en alguns hotels del país. Jo feia com a metge d'urgències, és a dir, feia pequeñas cremades solar, gastroenteritis i alguns cops que es dona a la gent i això. Hauria de parlar tant en castellà, anglès i ja estava aprenent francès. Ara que estic aquí, a Catalunya, tinc certa afinitat per les llengües i el català me sona més, que m'ajuda molt a comunicar-me amb gent d'aquí que la utilitza. Nosaltres som un centre amb un històric de docència molt important. Tenim tant estudiants de pregrau com de postgrau. Dintre de postgrau tenim els estudiants que estan fent l'especialitat de metge de família, el que s'anomena residents. En Lázaro està dintre d'aquest grup de metges. Són metges ja formats com a metges, que el que estan fent és fer l'especialitat de medicina familiar i comunitària. La seva estada és de 4 anys, és a dir, que estan 4 anys vinculats aquí al centre amb nosaltres, com a companys, com a part de l'equip. La seva feina és anar formant-se en el que és la tasca habitual del metge de família. Per això normalment tenen un tutor de referència amb el qual van tots els 4 anys fins que ja fan consultes sols. El Lázaro és un metge que s'ha adaptat perfectament a la nostra forma de ser d'aquí de Girona 3. És una persona que sempre està molt alegre, és molt optimista i amb els temps que corren avui en dia és una cosa que s'agraeix moltíssim. Quant a la diferència del sistema de salut català i del meu país, hi ha unes quantes diferències. Per exemple, aquí la sanitat pública va a la mar de bien, yo me he sorprendido, es uno de los mejores sistemas de salud que tienen. No lo valoran tant perquè no saps realment el que tens, però és un sistema molt organitzat que la veritat que dona resultats en contrast con altres països. Hi ha crisis, però hi ha recursos per formar-te, hi ha recursos per atendre la gent, aunque han habido alguns records que fan que mermen algunes coses, però jo crec que va a la mar de bien. Ara estic fent el tercer any de medicina familiar. La preparació trobo que és molt bona,
tant com que tens l'oportunitat de tenir un tutor per ti mateix sol, que s'encarrega de ti, que està velant per com va el programa, què vas aprenent, què no vas aprenent. El fet de que sigui de fora doncs, ha sigut una cosa molt positiva en el sentit de que és molt estimulant perquè tot i que tots dos som castellanoparlants de llengua materna, si no només és que la seva formació mèdica pugui tenir matisos diferents dels que fem aquí, sinó que a més la seva utilització del llenguatge habitual és diferent que el meu. En cirurgia menor em dona 1000 voltes la que tinc jo. De fet, quan ell està rotant amb mi, se suposa que jo sóc la seva profe, el que m'ensenya cirurgia és ell. Jo li puc ensenyar com adreçar-se a un pacient que sigui català o com adreçar-se a un immigrant andalús i fer-li veure com s'entén la malaltia aquí. Però quan parlem de cirurgia, mana ell. El pádel és un deporte que va conèixer aquí a Girona i és un deporte que m'agrada tant perquè abans m'agradava el tenis al meu país i aquí quan va venir va conèixer el pàdel i de tant en tant vins després de la feina per desconnectar i jugar amb els amics de la classe de català, alguns que ve i altres de l'hospital i de l'ambulatori. La veritat és que ja en 2 anys acabaré l'especialització aquí a Catalunya i espero trobar feina, perquè la veritat que sí que m'agrada viure aquí. Havia vingut només per fer l'especialitat, però amb tots els amics, l'ambient, la vida aquí m'ha encantat molt i m'agradaria viure en un país com aquest.